La jornada tècnica sobre el sector porcí obre la programació de FIPORC d'enguany. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Per donar el tret de sortida a la desena edició de FIPORC, el Centre d'Innovació Gastronòmica de Riudellots de la Selva ha acollit aquest divendres la jornada tècnica al sector porcí, oportunitats, amenaces o transicions. Durant tot el matí de divendres, diferents professionals han parlat dels reptes actuals del sector, l'economia d'aquest, de les noves tecnologies i de la indústria agroalimentària, entre d'altres. Un sector, el de la indústria càrnica porcina, molt important al municipi i també a la comarca. El sector porcí és molt, molt important per Riudellots de la Selva. Compteu que matem aproximadament, jo les últimes xifres que tinc són 25.000 porcs al dia. Això és molt, molt, una xifra molt gran de sacrificis. És el motor econòmic del nostre municipi, tot i que tenim un polígon que és el primer de Girona, no exclusivament amb l'activitat del porc, però sí que hi ha molts derivats. Tenim excursadors de molta importància a la província i derivats d'aquests excursadors s'han doncs, generat negocis que giren al voltant d'aquests excursadors, com poden ser empreses que es dediquen a manteniment o fabricació de maquinària, tret i que, com ja he dit, el polígon inclou molta més activitat que fa d'això que sigui el primer polígon de les províncies de Girona. La jornada ha començat amb la presentació a càrrec de l'alcaldessa de Riudellots de la Selva, Montserrat Roura. Seguidament, s'ha donat inici a la primera de les ponències a càrrec de Guillem Burcet, consultor en mercats internacionals del porcí, que ha tractat sobre els reptes actuals del sector porcí i anàlisi de la potencial i inevitable arribada de la pesta porcina africana a Catalunya. Una malaltia que, juntament amb altres amenaces sanitàries, ha centrat el tema de la segona xerrada, en aquest cas conduïda per Carles Sánchez, subdirector general de Ramaderia de la Generalitat de Catalunya. La primera part de la jornada ha comptat amb dues xerrades més. Una a càrrec de la consultora de costos, Olga Miró, que ha parlat sobre l'evolució tècnica i econòmica del sector porcí. I l'altra conduïda per l'investigador Ricard Carreras, que ha tractat sobre bioeconomia circular i sostenibilitat en explotacions ramaderes porcines. Després de la mitja part, la jornada s'ha reprès amb una ponència sobre la producció de biogàs a Europa, a càrrec de Màrius Aguirre, cofundador d'Envolta Energia. Poc després, Rosada Gili, responsable veterinària de benestar animal en el sacrifici de la Subdirecció General de Ramaderia de la Generalitat, ha parlat als assistents a la jornada sobre la nova llei de videovigilància als escorxadors. El tema tecnològic ha copsat bona part de la programació amb diferents xerrades. Tecnologies digitals avançades aplicades al sector porcí a càrrec de David Marco. Oportunitats d'aplicació 5G a la indústria agroalimentària per la responsable de programes d'innovació al territori, Jara Forcadell. Escorxador 4.0, conduïda per Gerard Masferrer, doctor en processat de dades. I tecnologia digital avançada i ciberseguretat per David Company. Tocant al migdia, s'ha fet el tancament de la jornada a càrrec del secretari general FESIC, Ignasi Pons. Som un referent, no? Per tant, hem de garantir que puguem seguir exportant, que puguem seguir trobant mercats. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.